davant les retallades que l'ensenyament i altres sectors dedicats a les qüestions socials com sanitat, etc. I davant del fet de que els sindicats majoritaris, comissions UGT i el cas de l'ensenyament, USTEC, no convocaven pràcticament cap tipus de mobilització, els treballadors de l'ensenyament hem iniciat un procés d'autoorganització a través d'assemblees, primer de zones, primer de centres, després de zones, i després hem fet una assemblea interzones que és la que ha convocat aquesta vaga del primer dia de classe. Evidentment, els sindicats majoritaris estaven invitats a donar suport a aquesta vaga i es van negar rotundament. Només la CGT és l'únic sindicat que ens ha donat suport i per la qual cosa hem pogut convocar aquesta vaga perquè nosaltres no som cap entitat social. En quant a les reivindicacions, bàsicament hem intentat recollir en primer lloc les reivindicacions que fan referència a substituts i interins, que són el sector més dèbil. És el que més els han retallat, des de no pagar més que les hores lectives, acomiadaments massius fins a quasi 3.000 persones, etc. La vaga del primer dia bàsicament es fa perquè davant de tota aquesta situació la consellera Rigau ens ha dit que tot comença en normalitat, fins i tot s'ha atrevit a dir-nos que ens agraeix que treballem més, quan això significa l'acomiadament de molts companys, i llavors volien deixar patent que el curs no comença amb normalitat, que comença amb una vaga, amb protestes a tot l'ensenyament públic, evidentment fins on arribem, perquè, com he dit abans, som un moviment autoorganitzatiu, de base, no tenim cap tipus de recursos, no tenim alliberats, etc.